el de la Dia de Sant Martí amb l'ofici. Dimecres es van celebrar els actes principals de la Festa Major de Sant Martí. Aquest any, com a novetat, es va fer una rebuda diferent als alcaldes de la comarca convidats a la Festa Major. Una parella de balladors de l'Esbar d'Ensaire va donar la benvinguda als assistents amb el ball tradicional La Morisca de Gerri de la Sal. A les 11 del matí es va celebrar el tradicional ofici de Sant Martí, presidit per mossèn Elies Ferrer, rector de la parròquia. Seguidament, hi va haver una altra de les novetats d'enguany. Es va reunir els martins i martines del poble per fer-los entrega d'un obsequi. Martí Molina Fuset. Tot seguit, hi va haver una ballada de sardanes amb la Cobla Salvatana que va finalitzar amb una ballada de la dansa d'Arenys de Munt per part dels més petits i després dels adults. En acabar, tots els presents van gaudir d'un vermut popular. Hem intentat fer un canvi d'imatge de tot el que és la Festa Major. Per aquest motiu doncs, hem proposat diferents novetats perquè tothom pugui gaudir-ne, començant des de la imatge corporativa de la Festa Major d'enguany, que pensem que també és un canvi important en relació a altres anys anteriors. A la tarda, l'Orquestra Salvatana va tornar a oferir el seu repertori, primer en un concert i finalment amb el ball de Festa Major.